soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibre. El vídeo d'avui és un vídeo que fa molt de temps que no faig i és que he estat com recol·lectant llibres, des de fa molt, per poder fer un vídeo d'aquests amb cara i ulls, d'acord? No 3 llibres, no 4, no. Els que tingui que no els he comptat, per tant no sé quants són. Avui us porto una book haul de llibres del mes d'abril, maig, no sé si he comprat cap llibre al maig, abril, maig, més els llibres que vaig demanar per Nadal, més els llibres d'abril majoritàriament seran la book haul de Sant Jordi 2016. Per tant, sí, és un megamix de llibres que he anat recol·lectant durant aquest 2016, per tant, comencem. Ens transportem al gener del 2016, on vaig demanar 2 llibres per Reis, que aquests van ser Sueños de Piedra, de Iria G. Parente i Selene M. Pasqual. Encara no me l'he llegit, encara està a la meva TBR, però és que va sobre princeses, sobre trenquem amb la realitat, a més, és el tema que m'agrada, vull dir, és un dels temes que més m'apassiona veure dones poderoses, per tant, la veritat és que tinc moltes ganes de llegir-me aquest llibre i té molt bona pinta i el tinc aquí per llegir. I després tenim The One, de The Selection Series, de Kiera Cass. Aquest llibre me'l vaig demanar per Reis perquè m'acabava de llegir The Elites, perquè vaig fer la Christmas Booktubeathon i em vaig llegir The Elites. Malauradament, això ja havia arribat quan ja m'havia com desenganxat de la saga, per tant, encara el tinc aquí per tornar-m'hi a enganxar i aleshores llegir The Hair i després The Crown. Per tant, sí, la saga no s'acaba aquí. Em fa molta ràbia que això no és de la mateixa edició que els meus altres 2 llibres, sinó que és l'edició britànica i no l'americana. És més petit i té això de colors quan a l'americana és blanc. Però en fi, obviant aquest tema, tinc moltes ganes de continuar amb la saga i per fi haver acabat la primera trilogia i després continuar, no es veu perquè és una manopla, però estic assenyalant els 2 següents llibres que venen a continuació. Tinc un cap de bolet. Estem al febrer, encara fa fred, per tant, gorros que no s'aprecien i a mi m'encanten. Al febrer vaig rebre un increïble paquet que em fa moltíssima ràbia perquè em vaig gravar el seu unboxing i no es va gravar l'àudio, cosa que em va matar per dins perquè ho obria al moment, saps? És la gràcia de l'unboxing, que ho obres al moment, no puc després interpretar que ho obro. En fi, aquests llibres me'ls va enviar l'editorial Neo, moltíssimes gràcies. No us vaig poder donar les gràcies en el vídeo de l'unboxing perquè no hi ha àudio. Em van enviar 4 fantàstics llibres que tinc moltíssimes ganes de llegir i aquests són El fuego en el que ardo, de Mike Lightwood. Sí, no tinc ni idea del que va. En l'unboxing llegia la sinopsi, però com que aquí tinc molts més llibres, crec que és millor que només us ensenyi el llibre. Si us en voleu informar més, ho podeu anar a buscar vosaltres mateixos. I després, Bittersweet, de Melanie Rostock. Moltes gràcies, d'aquests no n'he sentit a parlar, però tinc moltes ganes de llegir-ho. Sí que me'n recordo que aquest anava d'un amor homosexual, que no ho he llegit encara mai en un llibre, per tant tinc moltes ganes de fer-ho i que aquest sigui el primer. I després aquest era sobre un noi i una noia, que els dos eren com una mica marginats, però es trobaven a través de l'escriptura i s'enamoraven. Per tant, si us interessen aquest tipus de llibres, ja ho sabeu, aneu-los a buscar. Jo encara no me'ls he llegit, estan a la meva TBR pile. I després, que per això em vaig emocionar moltíssim quan ho vaig veure en l'unboxing, perquè els conec, aquests llibres, i me'ls volia comprar i ara ja els tinc. Moltíssimes gràcies. Són La maldición del ganador, de Maria Rutowski, és Rutowski, i després El crimen del ganador, de Maria Rutowski, els 2 primers llibres d'aquesta saga, portades increïbles. I la veritat és que me'ls volia comprar i tenia moltes ganes de llegir-los i ara els tinc i no em puc esperar per llegir-los perquè em fa moltíssima il·lusió. Per tant, moltíssimes gràcies a l'editorial Neo per haver-me enviat aquests 4 fantàstics llibres que tinc moltes ganes de llegir. Ens n'anem ara al març. Fa fred, no fa fred, és un mix, és un xal, és color perquè comença la primavera. Al març, aquella època que no sabem definir primavera, hivern, entremig, megamix. Molt bé, doncs el març va ser el mes Harry Potteril. No simplement em vaig acabar The Chamber of Secrets, sinó que a sobre em vaig comprar el llibre a continuació, que és Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Acabat, encantat, portada increïble, crec que una de les millors d'aquestes reedicions de la sèrie. I després, com que vaig tardar molt a comprar-me aquest, ja volia tenir el següent i la meva mare també em va comprar el següent, que és Harry Potter and the Order of the Phoenix
current read, el que m'estic llegint actualment, damn, però bueno, we can take this, vale? Ho aconseguiré. Estic fent una marató de Harry Potter molt bèstia, però en fi. Harry Potter, Ron Weasley, Snape, Severus Snape, Dumbledore. Podeu adivinar en quin mes ens trobem ara? Abril, el mes de Sant Jordi! Acabo d'aixecar la cama però no ho he vist. Per tant, aquesta és la meva book haul dels llibres que m'he comprat aquest Sant Jordi 2016 que m'encanten i tinc moltíssimes ganes de llegir-los i m'està a punt de caure la rosa. El primer és El caçador de bruixes de David Martí, que aquest me'l va comprar la meva àvia. Aquest Sant Jordi me'l va comprar ella, no tinc ni idea de què va. Sé que és de bruixes perquè li vaig dir que m'agradaven els llibres de bruixes i va de bruixes, de mitjans del segle XVI. Un home prim i d'aspecte afable va deixar al seu pas un rastre de terror a les Terres de l'Ebre. Txan, txan, txarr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 
per Sant Jordi. Vaig anar a la Comin, va ser el meu paradís. I ara us vull ensenyar aquests 4 llibres que vaig comprar a la Comin que tinc moltíssimes ganes de llegir. El primer és My Life Next Door, de Huntley Fitzpatrick. Aquest llibre té pinta de ser estil To All the Boys I've Loved Before. I si em coneixeu, o heu vist algun dels meus vídeos, sabeu que m'encanta To All the Boys I've Loved Before. Per tant, m'ha d'encantar My Life Next Door. Per tant, tinc moltes ganes de llegir-ho sobre una aventura romàntica d'una noia i el seu veí. I té tota la pinta d'encantar-me. I després tinc Miss Peregrine's Home for Peculiar Children de Ransom Riggs. Aquest llibre fa molts mesos que el veig a tot arreu. A més, és el llibre preferit de Jessie the Reader, el booktuber. I el vaig veure a Nova York i vaig estar a punt de comprar-me'l, però aleshores vaig dir no, és que no estic convençuda, però aleshores me n'he mirat tràilers i me n'he mirat ressenyes i tal, i la veritat és que té pinta de ser molt interessant i molt creepy. I com a mínim em vull llegir el primer perquè és una saga i a més ara se'n farà una pel·li. Per tant, si vull veure la pel·li, que la voldré veure, em vull haver llegit el llibre abans, com a mínim el primer. Per tant, li donaré una oportunitat, la veritat és que sembla molt interessant. Em recorda, em dona un aire a la pel·li de Los Niños de Timpelbach, si algú de vosaltres l'ha vist. Alicia, si estàs mirant aquest vídeo i l'has vist. Aquest llibre em dona aquest aire d'un nen que se n'ha d'anar a una illa plena d'uns... És que la veritat és que no sé... Tallada de rotllo. Estic gravant un vídeo. Doncs, en fi, estic molt emocionada de donar-li una oportunitat i de llegir-me'l i de que em faci iuiu però al mateix temps m'agradi, perquè les coses que fan una mica de iuiu segons com m'agraden. I després tenim un llibre que ja vaig veure a la Comin quan hi vaig anar fa uns mesos amb la meva millor amiga i ara el vaig tornar a veure i vaig dir l'he d'agafar perquè a més em ve molt de gust llegir-me'l, que és The Siren de Kiera Cass, que té com la mateixa edició de The Selection, però és com si no fos de la mateixa saga perquè no té res a veure del que va. Però igualment tinc moltes ganes de llegir-ho, m'encanten les sirenes, em sembla que això no va sobre una sirena, però we were stars, we were music, we were time. Vull dir, amor en un llibre i la Kiera Cass ho fa superbé, sap crear uns mons amorosos i unes relacions amoroses genials que em van encantar en els 2 llibres que m'he llegit de The Selection, per tant, tinc moltes ganes de veure quin amor hi ha a The Siren. I després el llibre que quan el vaig veure va ser com per fi! Passenger d'Alexandra Bracken, el llibre que tots els booktubers han estat recomanant des que ha començat el 2016 i que jo també tenia ganes de comprar-me des que va començar el 2016 i que quan el vaig veure vaig dir me l'he de comprar. En fi, aquest llibre és sobre viatge en el temps, diuen que és com un Outlander, és d'una noia que va viatjant en el temps per salvar la seva mare i passarà per Nova York, per Londres, totes les meves ciutats preferides, en sèrio té molt bona pinta, és una portada preciosa. Una edició molt bonica. En fi, quan el vaig veure em vaig emocionar moltíssim i crec que aquest serà un dels primers que em llegeixi d'aquesta TBR pile, però com que ara estic en mode Harry Potter, no sé, em sembla que m'acabaré de Goblet of Fire i us faré una pausa per fer-ho durar més, la saga, perquè he estat fent com una marató. I llavors em llegiré alguns d'aquests llibres entremig, però en sèrio, this journey is only the beginning. Dun, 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 és el maig és aquí i és el millor perquè vaig néixer jo. Doncs en fi, sí, les ulleres són perquè no tinc res que pugui representar el maig i com que ja comença a fer calor i jo es pot anar amb màniga curta, doncs mira, les ulleres seran la representació del maig. I del maig només tinc un llibre, però pel que sembla no és qualsevol llibre. Perquè, senyores i senyors, és de Barcanova. I què vol dir si és de Barcanova? Je parle, je m'appelle Xènia.
I efectivament ho era. Perdoneu, ho vaig obrir, però és que vaig pensar, des de l'últim fail de l'últim unboxing, vaig pensar, per només obrir un paquet, no faré un vídeo només obrint un paquet, però aleshores vaig veure el llibre que contenia. Xènia. Estem en un nou llibre de la saga de la Xènia, de la Gemma Pasqual, i m'han enviat moltíssimes gràcies. No sé si encara ha sortit, però la portada és increïble, segueix aquest estil. Ara no és de xarxa social, sinó que continua sent d'amor. O sigui que... tinc moltes ganes de llegir-me'l, ja sé que mira, em sembla que si me'l començo a llegir avui potser vull dir, és la Xènia es llegeix en un dia. Oh, me la guardo per la Booktubeathon de l'estiu perquè em va anar molt bé tenir Xènia #Keep Calm i fes un tuit, perquè me'l vaig llegir molt ràpidament i em va ajudar a tenir llibres. Bueno, no ho sé, però perquè acabo... A veure, anem a llegir la contraportada, perquè he vist una cosa d'un blog, per tant seria èpic i genial per part de la Gemma Pasqual si això fos una altra xarxa social, perquè és taronja i he vist blogger. A veure, enganxada al mòbil... Per cert, soc la Xènia i aquest és el meu blog. T'hi enganxes? La Xènia ha creat un blog, té Twitter, té WhatsApp i ara té un blog. I d'amor, no ho sé, m'encanta. Ai, té una dedicatòria! Per la Marta descobreix a la Xènia més 2.0 besets. Oh, moltes gràcies, Gemma! Moltes gràcies per aquesta dedicatòria, quina il·lusió! En fi, crec que ja m'he enrotllat prou, crec que ja he parlat prou i crec que ja heu vist prou llibres per avui. Per tant, aquest ha estat el vídeo d'avui i la book haul de tots aquests mesos. Si em voleu veure més d'aquestes book hauls, feu un like a aquest vídeo o feu-me saber en un comentari quin és el vídeo que us agradaria veure a continuació. Moltes gràcies per mirar aquest vídeo, ens veiem en el següent. Petons lectors, adeu!